és negar a la dona que senti res per aquell nadó que porta, perquè després l'ha de donar perquè no és seu. Llavors, què és la maternitat? Això per un costat. Després hi ha una mercantilització, hi ha uns diners de per mig. Després es va fer aquesta gestió que no es pot fer aquí a Espanya, es fa, per exemple, als Estats Units, hi ha hagut un cas molt famós no fa massa, i després aquell nadó se l'inscriu al consolat i és un espanyol. Però no podem oblidar que un cop s'ha gestat aquesta criatura il·legalment, després hi ha un nen, i aquest nen quins drets té? La mare que l'ha portat al ventre, res, és una dona que és una gestant, no té cap importància, no res, se l'ha llogada. I la mare biològica ja no existeix perquè ja no s'ha considerat que seria la mare. Per tant, hi haurà una mare adoptiva, entre cometes, i una altra que amb un embaràs no li dona res al teu fetus, al teu bebè, quan el portes a dins. Tot és asèptic. Som un recipient on fem criatures i no donem res a canvi. Vull dir, clar, jo em sento denigrada com a dona. Clar, pensar que dins meu he portat a un ésser però que no li he donat res, com a mare i com a dona, no hi estic d'acord. Com ho podem abordar? Realment s'ha de fer un debat molt ampli. Jo estic en contra del ventre de lloguer. Jo personalment, no tant com a partit, que el partit està més per veure com ho fem, però jo personalment crec que la dona no ens podem denigrar d'aquesta manera, no? Per tant, a nivell personal, totalment en contra. A nivell de partit, doncs, bueno, és una cosa que s'ha d'anar estudiant i s'ha d'anar parlant. Però sempre que hi ha uns diners pel mig, totalment en contra, també el meu partit. Jo no hi veig cap problema amb la mare que faci això per donar la criatura, si això ho considera, ho trobo brutal, duríssim, no m'ho puc ni imaginar, però bueno, entenc que hi ha coses molt pitjors. Jo el que sí que voldria dir és que aquí s'haurà d'afrontar moltes més coses, perquè estem parlant del ventre de lloguer, dient que no té cap dret la mare biològica, però s'ha de saber moltes més coses, perquè fixeu-vos que tota Europa ja està legislant per donar drets als infants que han estat concebuts in vitro perquè sàpiguen qui són els seus pares. Quan tots els que han anat a fer la donació lliurement, sense fer una cosa tan dura com el ventre de lloguer, ho han fet sense pensar en res. Han pensat uns dinerons, total res, dono una mica de líquids i que facin el que vulguin. I un altre debat encara més profund, les adopcions. És a dir, el ventre de lloguer és la gran discussió perquè no hi ha manera per les famílies que poden donar-ho tot i no poden tenir fills i volen, i potser amb una in vitro no es poden quedar embarassats, i ens trobem que aquí els procediments d'adopció són la vergonya més gran que viu la humanitat. Nens morint de gana per tot el món i les famílies esperant 4 anys per tenir el primer fill. Aquí hi ha uns controls que no s'acaben mai. En canvi, amb el ventre de lloguer no sabem si la mare estava bé, si estava malament, segurament els hi garanteixen moltíssimes coses. És increïble que es negui la maternitat i la paternitat d'aquesta manera i, en canvi, s'estiguin buscant totes aquestes fórmules. Jo crec que com a societat ens hem de plantejar si no podem acabar de tancar el cercle, no? Tanta gent que pot oferir, tants nens esperant. Jo crec que aquest debat s'ha de tenir sobre la taula. No estem tenint fills els catalans i, per tant, s'estan buscant moltes sortides i, a més, els necessitem. Necessitem créixer com a població també en aquest sentit, perquè si no se'ns envellirà la població com està passant a tot arreu. Per tant, és un debat que jo posaria sobre la taula en global, el ventre de lloguer, els donants d'espermes i les adopcions, perquè al final es tracta d'un tema de maternitat. Jo aquí discreparé una mica, perquè totalment d'acord en el que, tal com està muntat el sistema d'adopcions, és avergonyant perquè són filtres molt durs, són molts anys, és molt difícil per les parelles, al final moltes acaben tirant la tovallola, però no crec que qui opta per l'opció del ventre de lloguer és perquè no pot adoptar. És una altra qüestió. Nosaltres sí que estem totalment en contra dels ventres de lloguer. Creiem, a més, que és una forma més de violència vers les dones. Es mercantilitza, ens compra, ens venen, i nosaltres estem totalment en contra dels ventres de lloguer. És veritat, això està passant fora, i arribant aquí dins hi ha com aquest buit legal que no hem regulat de què passa amb aquests nens que venen aquí, no? Que venen de ventres jugats de fora d'Espanya. Alguna cosa hi hem de fer i alguna cosa hem de regular. Hem de tenir el debat. És un dret ser mare? No, ser pare i ser mare no és un dret. El fill té dret, el pare i la mare no té dret a tenir un fill. Això no és un dret.